Observar els astres i pintar amb la llum. Esta és la proposta del circuit Starlight Tierra Bobal que s'ha celebrat a Camporrobles, unes activitats itinerants que barregen naturalesa, cultura i astronomia per a donar a conèixer les destinacions turístiques de la comarca d'Utiel-Requena. És nit tancada a Camporroble. El cel ens convida a descobrir els secrets del cos. Mirem pel telescopi. Un paisatge impressionant es dibuixa davant els nostres ulls. Esta és una de les activitats que formen part del circuit Starlight Terra Bobal, que se celebra de forma itinerant a la comarca d'Utiel-Requena. Estem veient estrelles dobles, podem veure cúmuls estel·lars, galàxies, nebuloses i també veurem planetes. L'objectiu és fer promoció de l'interior com a destinació de turisme astronòmic. Demostrar y mostrar la pureza del territorio, su entorno natural y lo último, pues eso, una cosa que a veces no nos damos cuenta, que es la calidad del cielo con su nula contaminación ambiental y lumínica. Un cel òptim per a l'observació, però també per a pintar utilitzant com a pincell la llum. És la tècnica de light painting. És un tipus de fotografia que se fa en llarga exposició i nosaltres anem pintant. És un llençat negre on nosaltres, gràcies a llanternes i altres eines de llum, anem pintant la fotografia i a partir d'aquí anem creant, anem il·luminant, ensenyant zones o inclús pintant coses que no existeixen. El circuit Starlight Terra Bobal farà parada a Fuenterrobles i Sinarques durant agost i setembre.